Bueno, Mònica, que bonico, eh? Estem en Merceria Neus i bueno, benvingut perquè ho té tot decorat de magdalena. Contame què temps per aquestes festes. Bueno, pues es comencem este any, sí que tenim festes, sí que tenim les nostres festes d'ací de Castelló, entonces estem preparant en tota la vestimenta que comporta això pel dia del pregó, pel dia de l'ofrenda i molta il·lusió. Bueno, i la gent suposa que s'està animant a comprar-te tant lo de xiqueta com lo de xiquet, perquè tens de tot. Sí, així tenim una pincelada de cada cosa, com aquell que diu. Tenim les faldetes, senes delantalets, pantalons, blusons... Ara, bueno, per exemple, així estan els xalecos, no? Tenim els xalecos de minudet, que això és una de les coses que més se venten, i ara tenim estos d'ací, és d'home a 42,90. És una oferta que han fet ara per manejar un poquet i ajudar als homes. Bueno, i suposa que la gent vindrà a comprar-te de tot, perquè ara a les magdalenes sabem què se fa, o sigui que... Sí, sí, sí. I per així tens adreços, tu. Tenim els adreços, tant per xiqueta com per xica, en or i plata, i això és un complement molt bonic, tant per comprar les abueles, per regalar, per que vinguin les xiquetes a voreu. O sigui, que la gent té que vindre, i bueno, jo estic veient per ahir uns ninotets que són dels tallers. Com van els tallers a dia d'avui? Ai, doncs com te vaig contar l'altre dia, els tallers tenen molta acceptació. Això són els ninotets que han fet les nostres alumnes i, vamos, ara anem a fer castelloneres. O sigui, la gent no se pot apuntar i se morirà d'enveja perquè voldran també la seva castellonera. Que avui és molt boniques. Que per l'any que ve s'apuntaran segur. Bueno, o bueno, que s'apunten ja. Passeu, passeu. Vinga, per ací, i per ací què tenim? Pues mira, hi ha unes sabates, no? Les esparrenyes. Ací tenim les alpargates, són superboniques i este any han portat com a novedat el moraet. Mira que cosa més bonica. Tenim el lila, granate, verd, oro... Estos són els colors que tenim, no? Estos són els que tenim ací, i si voleu algun altre color se pot encarregar i se pot fer. Molt bé, i n'hi ha de totes les talles. Sí, totes, totes. O sigui, que la gent pot vindre a comprar les seves faldes. Que és esta mini-mini, hasta la 47. Mare, això m'encanten. Això m'ho pensaria jo, hasta en el cotxe. De decoració, en los chicotetes que són de moc. Ai, que mono. I bueno, i per ahí veig que tens unes coses que les feu vosaltres, no? Ah, te referixis als tocats. Als tocats. Això ho fa Anna, no? Això ho fa Anna, sí. I ací, mira, quines floretes, quins tocats més bonicos. Això se posa ací. A veure. Mira que guapa està, en el topo de regional. I nada, i passa, passa, i sigues. Home, Anna, si vine i continua fent el teu tocat, a veure com ho fas. I se pot fer a colors d'acorde, vaig en el tratge. O sigui, que la gent pot elegir, diu, el meu tratge és morat, volem el tocat moraet, i Anna li fa, no? I se fiquen les floretes acorde a lo que toque. Molt bé, i bueno, què esperes després de magdalena? Perquè suposa que ara tindreu molta feina, això ho tinc... Més que clar, però després de magdalena, què tens previst? Doncs mira, ara tenim molta feina perquè també la gent s'arregla molt la roba, n'hi ha molt de... compren moltes passamaneries i molt de cosir. Molt bé, que això mos ho vas ensenyar l'altra vegada. Sí, sí, nosaltres ací toquem molt de merceries. I després esperem comunions. Tenim les mudetes de comunions, tenim les cosetes de moño de comunions com a novetat este any. I ja, doncs, per arreglar-se la dona, la roba interior, les calces... Doncs no res, després de magdalena, que la gent vingui a comprar les cosetes per la comunió. I bueno, ara que és magdalena, que vinguin a comprar les coses de magdalena. Així vosaltres estem per ajudar-vos en el que vulgueu. Molt bé, doncs bueno, Mònica, me'n vaig a seguir la meva ruta i espero que els tallers tinguin molta acceptació com estarà, eh? Tenen molta. Jo m'alegre molt de veure-vos altra vegada, de veritat. I jo també. Vinga, bueno, doncs vaig a continuar la meva ruta. Vale. Adéu, xiques. Adiós, adiós. Adiós.